uns nois que es diuen Fil Ferro. Ah, aquests. Han fet la versió en català. Ah, sí? A veure. Et diria que és la que més m'agrada de totes les que hem escoltat, eh? Sí. Home, de swing... Està molt bé. Fil Ferro, us diuen aquestes. Sí, a mi musicalment em sona molt bé. Però, per exemple, ara ha de canviar l'accent, no? Hola, hola. Ja. Això a vegades passa. Això no els entenc, però, en fi, és una cosa més meva. Quan no hi ha llum, ja no tinc por. Ah, Balba, quan no hi ha llum. Sí. No quan no hi ha llum, quan no hi ha llum. Ja no tinc por. Clar, canvia molt els accents. Canvien els accents, sí, senyor. Això, sí, senyor. Ho van adaptar.